El risc de rebrot torna a caure per cinquena setmana consecutiva. Dijous baixava fins a 641 punts, una xifra que no s'assolia des de principis de desembre, quan en canvi anava a l'alça al principi de la sisena onada. La corba de la variant Omicron segueix a la baixa, però costa que es doblegui definitivament. Entre el 17 i el 24 de febrer, segons el grup de recerca Biocom de la Universitat Politècnica de Catalunya, el risc de rebrot s'ha reduït en poc més de 200 punts, tot i que continua a nivell molt alt, com els darrers 3 mesos. En l'última setmana de dades notificades, Santa Eulàlia ha acumulat 22 positius, amb un màxim de 5 al dia 21. La taxa de reproducció repunta una dècima, fins al 0,78, amb aquests 22 contagis en 7 dies, 61 en 14. A la Vall d'Altenes, el risc de rebrot sempre és vermell, fluctua entre els 920 punts de Bigues i Riells del FAI i els 641 de Santa Eulàlia. Tot plegat quan els 4 municipis s'aproximen als 11.000 casos des de l'inici de la pandèmia. El nombre de pacients Covid als hospitals comarcals torna a baixar per cinquena setmana. Dimecres hi havia 57 ingressos, 32 menys, 30 a Granollers, 9 a Mollet i 18 a Sant Celoni. En canvi, el degoteig de defuncions associades al coronavirus continua. Aquest matí, la Generalitat ha informat de 12 noves morts en una setmana vinculades a la Covid. En total, fins avui, 1.276 en gairebé 2 anys.